Namasté. Benvinguts a la classe d'avui. Avui farem una classe de Hatha Vinyasa Yoga que estarà enfocada a fer un detox tant de tot l'organisme com també dels nostres pensaments. Durant tota la classe, més o menys, anirem treballant tota la zona abdominal per fer-nos un petit massatge a la zona abdominal i així crear un detox al nostre organisme. Per començar la classe necessitaràs una manta, un coixí que sigui una miqueta dens i una cinta. Si no tens una cinta com aquesta, pots fer servir un cinturó o pots fer servir un folat. T'assentes damunt de la manteta o del coixí amb una postura còmoda, amb les cames creuades i comences a tancar els ulls. Col·locar les mans damunt dels genolls. I comença a centrar-te amb la teva respiració. Observa com és la teva respiració, si és abdominal, si és toràcica. Deixa que els ombros descansin, deixa que les teves mans reposin damunt dels genolls. Relaxa la cara. Observa el pes del teu cos en terra. Durant la classe, observa els teus pensaments i deixa'ls passar, no t'adhereixis a cap d'ells. Recorda que tot el que treballes des de l'interior es reflexa cap a l'exterior. Amb suavitat, col·loca les mans a les costelles i obres els colzes. I fes respiracions una miqueta més profundes. Observa les sensacions de les teves mans, com les costelles s'obren i es tanquen. No jutgis la teva respiració. Tal com respires, ho estàs fent bé i és perfecte. El teu cos és savi. Porta la punteta de la llengua cap al paladar. Relaxa els teus llavis. Suavitat, porta les mans cap als teus genolls de nou. Fes una inhalació molt profunda i exhala tot l'aire per la boca. Fes una altra inhalació profunda i exhala tot l'aire per la boca. Una darrera inhalació i amb l'exhalació elimina les tensions que puguis tindre del dia al teu cos. A poc comença a obrir els ulls i comença a dirigir la mirada cap al terra o cap a la teva estoreta.
Comença a portar la consciència aquí i ara. És moment d'agrair-te a l'estar present aquí i ara i al dedicar-te a aquests moments per tu. Per fer un detox corporal i també de pensaments. A poc a poc comença a mirar cap al centre. Allarga la coroneta, estira l'esquena, recomoda't amb la teva postura de sucassa, una postura fàcil asseguda. Col·loca les dues mans damunt dels genolls i ara col·locaràs la mà esquerra al darrere del sacre i la mà dreta per damunt del genoll. Inhala i amb l'exhalació porta l'ombro esquerre cap enrere. Pressiona els peus cap al terra. Observa que el teu mentó estigui a la mateixa alçada de l'esternó. No giris el cap més enllà del teu esternó. Segurament ara et costa una miqueta més respirar. Observa les sensacions que sorgeixen a la teva esquena. Inhala i amb l'exhalació torna al centre. Porta la mà dreta al darrere del sacre i col·loca la mà esquerra damunt del genoll dret. Inhala i amb l'exhalació porta l'ombro dret cap enrere. Pressiona la mà al genoll i amb aquesta força intenta portar l'ombro dret una miqueta més cap enrere, fent una torsió encara més profunda. Comença a sentir de nou ara què passa al teu costat dret, del teu ombro, de la teva espatlla. Comença a sentir l'espai que estàs creant a la teva esquena i al teu abdomen. Inhala i torna al centre. Torna a col·locar les mans damunt dels genolls. Inhala, projecta el pit cap endavant, tira els ombros cap enrere, exhala, porta el mentó cap al teu pit i corba la part alta de la teva esquena. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Una més, inhala, exhala. I torna al centre. Col·loca les mans just al darrere dels glutis, amb els dits de les mans mirant cap enrere. Inhala, projectes el teu pit cap endavant i portes els ombros cap enrere. Sent com els teus omòplats s'ajunten. Sent tot l'espai que estàs creant a la part alta del teu pit. Inhala, exhala, poquet a poquet, tornes al centre. Ara apartes la teva manteta i la deixes a un costat, que la tinguis a mà i a la vora, i et col·locaràs de quatre potes, la postura de Varmasana. Per col·locar-te en Varmasana has d'observar que les teves mans estan a sota dels ombros i que els genolls estan a sota de les caderes. Mira cap enrere i observa que tens les teves tíbies paral·leles entre si i tires el pes del teu cos una miqueta cap endavant. Arqueja una mica la part alta de la teva espatlla. Pressiona els dits de les mans cap al terra. Inhala,
estira lateralment el braç esquerre, exhala, passa el braç esquerre per sota del braç dret. Amb la teva mà dreta, rodeja la teva cadera. Si vols anar una miqueta més enllà, aixeca la cama dreta. I mantens. Inhala. Exhala, porta el genoll dret al terra, col·loca la mà dreta al costat de la teva cara i t'incorpores. Inhala, estira el braç dret lateralment, passa el braç dret per sota del braç esquerre. Amb la mà esquerra rodeges la teva cadera i si vols anar una miqueta més enllà, de nou, aixeques la cama esquerra. I mantens. Inhala, exhala, baixa. Col·loca la mà esquerra al costat de la teva cara i de nou et col·loques en Varmasana o la postura de 4 potes. Col·loca els dits dels teus peus al terra, arqueja la part alta de la teva esquena, porta el melic cap a la teva esquena, inhala. Amb l'exhalació, amb control, estires la cama esquerra cap enrere. Mantens, inhala, exhala, estira el braç dret cap endavant. Si vols anar una miqueta més enllà, porta la mà dreta cap a la teva dreta i el peu esquerre cap a la teva esquerra. Torna al centre, porta la mà dreta al terra i el genoll esquerre cap al terra. Et recol·loques a la postura. Inhala, exhala, estira la cama dreta cap enrere i estira el braç esquerre cap endavant. Com abans, si vols aprofundir una mica més, desplaça la mà esquerra cap a l'esquerra i el peu esquerre dret cap a la teva dreta. Torna al centre, porta la mà esquerra al terra i el genoll dret cap al terra. Et tornes a recol·locar en Varmasana, mans a sota dels ombros, genolls a sota de la cadera, arqueja la part alta de l'espatlla, col·loca els dits dels teus peus al terra, inhala, exhala, aixeca 3 centímetres els genolls del terra. Comença a observar com l'energia del teu cos es comença a moure. I mantens per 5, per 4, per 3, per 2, per 1, poquet a poquet, porta els genolls al terra i col·loca les tíbies al terra. Inhala, exhala. Torna a col·locar els ditets dels teus peus al terra, aixeca els genolls, porta el teu pit cap a les teves cuixes, estira molt l'esquena, pressiona els dits de les teves mans contra l'estoreta i mantens una respiració més. Exhala, lentament porta els genolls cap al terra, projecta el pit cap endavant, mira cap endavant en la teva postura de vaca.
Inhala, porta el teu mentó cap al teu pit, aixeca els genolls, porta el teu pit cap a les teves cuixes i mantens. Inhala, exhala, porta els genolls al terra, porta el pit cap endavant, mira cap al front, inhala, exhala, de nou aixeca els genolls, porta el pit cap a les teves cuixes, estira molt els braços, estira molt la teva espatlla. Fem una volta més. A poc, porta els genolls al terra, porta el pit cap endavant, mira cap al front, inhala, exhala, porta el mentó cap al teu pit, aixeca els genolls, porta el teu pit cap a les teves cuixes. Lentament, porta els genolls cap al terra i et col·loques de nou a Varmasana. Estàs a Varmasana de nou, ajunta els ditets grossos dels teus dits, porta la pelvis cap als talons, reposa la front cap al terra i aprofita per estirar molt els braços i per recuperar la teva respiració. Si sents que està una miqueta agitada, fes alguna respiració profunda fins que es torni a normalitzar. Mira cap a les teves mans, eleva la pelvis, torna a col·locar les tíbies paral·leles entre si, apoya els ditets dels teus peus al terra, aixeca 3 centímetres als genolls, porta el pit cap a les teves cuixes i ara, a poc, estira una miqueta les teves cames, no cal que les estiris del tot. Aquí ens interessa estirar molt l'esquena. Aquesta postura és Adho Mukha Svanasana. Inhala, exhala, mira cap a les teves mans, arqueja una miqueta la part alta de la teva esquena i comença a caminar cap a les teves mans. Doblega una miqueta els genolls, agafa't els avantbraços, col·loca el cap amb aquest foradet que ha quedat entre els avantbraços i et comences a moure cap a un costat i cap a l'altre. Relaxa els ombros, relaxa els braços, relaxa el cap. Ara deixa el teu tronc que es desplaci cap a la teva dreta i mantens aquí. Porta el teu tronc cap a la teva esquerra i et quedes aquí. Torna al centre, porta el mentó cap al teu pit i a poc, vèrtebra a vèrtebra, amb molta suavitat, comença a elevar el teu tronc. Et col·loques en Tadasana, que és la postura de muntanya. Separa una miqueta els peus, els teus peus, col·loca-els paral·lels, relaxa les mans, relaxa els ombros, deixa que les mans descansin una miqueta al costat de les teves cuixes. Observa el moviment del teu cos. Pots tancar una mica els ulls si et ve de gust. Observa com es mou l'energia dintre del teu cos. Si has tancat els ulls, a poc els comences a obrir. Gira cap als teus peus i els col·loques just a sota de la teva cadera. Doblegues una miqueta els genolls i portes les teves mans, entrellaces els dits de les mans i portes les teves mans al darrere del teu cap. No deixis els colzes molt oberts, els tanques una mica. Inhala i amb l'exhalació acompanya el teu cap cap avall, portant el teu mentó cap al teu cap.
Inhala. Exhala, doblega una miqueta més els genolls i acompanya el teu tronc cap avall i mantens aquí. Inhala. Exhala, doblega una miqueta més els genolls, vas començant a sentar més profundament i portes el teu pit cap a les teves cames. Inhala, eleva el teu tronc. Mantens. Inhala, estira els braços cap amunt i et col·loques en la teva postura de Utkatasana o postura de la cadira. Inhala, torna amunt, exhala, doblega els genolls, t'assentes profundament. Inhala amunt, exhala avall. Inhala amunt, exhala avall. Inhala amunt, porta les mans al centre del pit, amb la Namaste, exhales avall. Porta el colze dret per damunt del genoll esquerre i porta el teu tronc cap a la teva esquerra i mantens. Inhala, estira cap amunt, separa els braços, exhala avall, amb Utkatasana. Inhala amunt, exhala avall. Amunt, dos més, avall. Amunt, avall. Amunt, porta les mans amb Namaste al centre del teu pit, doblega els genolls, seu profundament, porta el colze esquerre per damunt del genoll dret. Porta el teu tronc cap a la teva dreta. Aquesta postura es diu Parivrita Utkatasana. Mantens. Amunt. Torna a portar les mans al centre del pit. Avall. Torna a passar el colze dret per damunt del genoll esquerre. I ara, si vols anar una miqueta més enllà, fes una passa o dos o tres o les que necessitis cap enrere amb la teva cama dreta. A poc, amb el peu dret, fas passetes cap endavant, tornes a col·locar en Parivrita Utkatasana, inhala, t'estires cap amunt, exhala, tornes avall. Torna a passar el colze esquerre pel genoll dret. I si vols anar una miqueta més enllà, comença a fer passes amb la teva mà esquerra fins que la tinguis completament estirada. Pressiona el teu colze esquerre cap al teu genoll dret. De nou, fes passetes amb la teva cama esquerra cap endavant, et col·loques en Utkatasana, inhala, amunt, exhala, comença a tancar els ulls i deixa que les teves mans i els teus braços reposin al costat de les teves cuixes. Recupera la teva respiració. Torna a sentir tota la calor i tota l'energia que estàs movent dins del teu cos. Inhala, estira cap amunt, exhala, deixa caure el tronc i les mans cap avall. Inhala, estira cap amunt, exhala per la boca, exhala les tensions que puguin quedar al teu cos, relaxes cap avall, relaxa els ombros, els braços, el cap
Inhala, t'estires cap amunt una última vegada. I et deixes caure cap avall. Mou els braços cap a un costat, cap a l'altre. Agafa't els avantbraços. Porta el mentó cap al teu pit i, de nou, vèrtebra a vèrtebra. Comencem a elevar el teu tronc. Estira't cap amunt, baixa les mans en namasté al centre del teu pit, porta el genoll dret cap al teu pit. Aquí busca un punt d'equilibri amb la teva mirada i amb control fes una passa molt gran en la teva cama dreta. Mantens per 1, per 2, 3, 4, una respiració més, 5, estira els braços cap al cel, mantens per 3, per 2, per 1, una darrera respiració, porta les mans en al centre del teu pit i a poc ves fent passetes amb el teu peu posterior i el col·loques al costat del peu esquerre. Porta el genoll esquerre cap a tu, cap al teu pit. Torna a buscar un puntet d'equilibri. I molt poquet a poquet, amb control, fes una passa molt gran amb la teva cama esquerra i mantens per 3, per 2, per 1. Estira els braços cap al cel. Una darrera respiració. Porta les mans al centre del teu pit i comences a fer passetes amb la cama esquerra cap endavant. Torna a portar el genoll dret cap al teu pit. Amb control, tornes a fer una passa molt gran amb el teu peu dret. T'estires cap a dalt, inhala, exhala, porta el tronc cap al terra. Col·loca el tronc paral·lel al terra. Estira molt els braços, estira molt les mans. Una darrera respiració. Inhala, exhala, tornes cap amunt. Col·loca les mans en namasté, amb Anjali Mudra al centre del teu pit i fas passetes amb el teu peu dret cap endavant. Porta el genoll esquerre cap a tu, amb control, poquet a poquet, amb suavitat, porta el teu peu esquerre cap enrere. Mantingues les dues cames molt actives. Observa que la teva cama dreta està paral·lela al terra. Inhala, estira cap amunt. Exhala, comença a portar el teu tronc cap al terra. Inhala, torna amunt, porta les mans amb Anjali Mudra al centre del pit i comença a fer passetes amb el peu esquerre cap endavant. Estira't cap amunt, mira cap a les teves mans i estira molt les mans. Estira tota la teva esquena. Si et fan mal les cervicals, no cal que miris cap a les teves mans, deixa la mirada cap al centre. Inhala, exhala, torna a deixar caure cap a baix. Relaxa els teus braços, relaxa els teus ombros.
Col·loca les mans al damunt de les tíbies. Inhala, allarga l'esquena. Des del teu cos, cap a la punta dels teus dits. Inhala. Exhala, doblega una mica els genolls i porta les mans cap a la teva estoreta. Amb la cama dreta fas una passa molt gran cap enrere, pressiona els dits de les mans al terra, arqueja una mica la part alta de la teva esquena i porta la teva cama esquerra al costat de la dreta. I et col·loques a la teva postura de planxa alta o baladàsana. No deixis que la pelvis caigui cap a baix ni la tinguis molt elevada cap amunt. Manteu tot el teu cos com si fos un tronc estable i fort. A poc a poc, molt poc a poc, comença a portar els genolls cap a la teva estoreta. Ajunta els dits grossos dels teus peus. Porta la pelvis cap als teus talons i reposa la front al terra. Estira molt els braços. Deixa que els ombros reposin cap endavant. Porta la mirada cap a les teves mans. Eleva la pelvis i et col·loques en Varmasana una altra vegada, amb la postura de 4 potes. Apoya els dits dels teus peus al terra i ara amb les teves mans comences a caminar cap endavant i comences a portar el teu pit cap al terra. Ara pots o bé recolzar la front o si vols anar una miqueta més enllà, recolzes la barbeta al terra. A poc, comences a deixar que la teva pelvis i les teves cuixes vagin cap al terra. Fes un coixinet amb les teves mans, col·loques les mans una al damunt de l'altra i reposes la teva front. Una respiració més. Aixeca la mirada cap endavant i estires els braços cap endavant i recolzes totes les teves cames al terra. Recolza la teva barbeta al terra. Ara activaràs les teves cames, és a dir, faràs força amb les teves cuixes de manera que els genolls quedaran elevats del terra. Inhala, exhala, eleva el tronc i els braços del terra i mantens. Per 3, per 2, per 1, inhala, exhala, baixa. Si et fan mal les lumbars, no forcis massa la postura, no pugis tant amb les cames. I si et fan mal les cervicals, no miris cap endavant, deixa la mirada cap a l'estoreta. Inhala, activa les cames, eleva el tronc i puja també els braços. Col·loca les palmes de les mans mirant-se entre si. Inhala, exhala, porta els braços cap enrere. Cap endavant, cap enrere. I 8, i 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1, mantens, inhala, exhala, baixa. Torna a fer un coixinet amb les teves mans i recolzes la teva front. Escolta la teva respiració, que segur que s'ha agitat una miqueta. Inclús podràs sentir el batec del teu cor. De nou, mira cap endavant. Estira els teus braços. Activa les teves cames. Inhala. Eleva el tronc i els braços. Col·loca les mans que es mirin entre si, els palmells de les mans, i ara començaràs a agitar les mans i les cames. I mantens per 3, per 2, per 1, inhala, exhala, baixa, torna a fer un coixinet i reposes la teva front. Respiració més aquí. Mira cap endavant. Porta els teus braços cap enrere. Si no et fan mal els canells, pots recolzar tota la palma de la mà al terra. Si et fan mal, així ja està bé. Recolza la barbeta, l'estoreta. Pressiona els ombros cap al terra, activa les teves cames i ara faràs pulsacions amb la teva cama dreta cap a dalt. Al teu ritme, no deixis que els ombros es despeguin del terra i mantens per 5, per 4, per 3, per 2, per 1 i baixes. Ara fas pulsacions amb la teva cama esquerra i mantens per 3, per 2, per 1 i descanses. Inhala, exhala, eleva les dues cames del terra. Respiració més, inhala, exhala, a poc a poc, baixa. Torna a fer un coixinet amb les teves mans i porta el front cap a les teves mans. Recupera la teva respiració orgànica i natural. Mira cap endavant. I ara col·locaràs les teves mans a sota dels ombros i recolzaràs també els teus avantbraços al terra. Has de pegar molt els colzes cap al teu tronc. Activa les teves cames, inhala, eleva el tronc. Amb el teu Baby Bhujangasana. Apoya els dits dels teus peus al terra, inhala, eleves tot el cos del terra i et col·loques a la teva postura de planxa baixa i mantens. Inhala, exhala, baixa la pelvis i les cames al terra i portes el pit cap endavant amb Baby Bhujangasana. Inhala, eleva tot el tronc del terra i col·loca els dits del teu peu dret a damunt del teu taló esquerre i mantens. Porta el peu dret al terra, baixa la pelvis i les cuixes i projecta el teu pit cap endavant.
Porta el teu tronc del terra, porta els dits del teu peu esquerre a damunt del taló dret i mantens. Porta el teu peu esquerre al terra, baixa la pelvis i les cuixes, fes un coixinet amb les teves mans i descansa la teva front. Aixeca la mirada, mira cap al front. Col·loca de nou les teves mans a sota dels teus ombros, activa les teves cames, projecta els colzes cap enrere, inhala, estira els braços. Porta els ombros cap enrere. Inhala, exhala, poquet a poquet, baixes. Inhala, torna a estirar els braços, apoya els dits dels teus peus al terra, eleva les cames, doblega els genolls, porta el pit cap a les teves cuixes i estira molt la teva esquena. Aixeca el peu dret i porta el peu dret entre les teves cames. Porta el genoll i el peu posterior al terra i t'estires cap amunt amb Anjaneyasana. Assenta profundament cap endavant. Porta les teves mans cap al darrere de la teva esquena, entrellaces els dits de les teves mans, inhala, exhala, porta el tronc cap al terra. Inhala, puges, exhala, baixes, amunt, avall, amunt, inhala, estira els braços cap al cel, exhala, porta les mans cap al terra. Apoya els dits del peu esquerre al terra, aixeca el genoll, porta la teva cama dreta cap enrere, doblega els genolls, porta el pit cap a les teves cuixes. Estira molt la teva esquena. Inhala, estira el peu esquerre cap amunt i porta el peu esquerre entre les teves cames. Porta el genoll i el teu peu dret cap al terra. Inhala, que estires cap amunt. No deixis que el teu genoll esquerre caigui cap a dintre. Entrellaça els dits de les teves mans al darrere de la teva esquena. Inhala, exhala, baixa el tronc. Inhala, amunt. Exhala, avall. Inhala, amunt, exhala, avall, inhala, amunt, estira cap a dalt, inhala, exhala, porta les teves mans cap al terra, a cada costat del teu peu esquerre. Apoya els dits del teu peu dret al terra, eleva el genoll, porta el peu esquerre cap enrere, et col·loques a la teva postura de planxa. A poc, porta els genolls cap al terra, ajunta els dits dels teus peus, porta la pelvis cap als talons, porta la front cap a l'estoreta. Descanses amb l'àsana, amb la postura del bebè.
Eleva la teva pelvis. Tornes a seure al damunt de la teva manta, com al principi de la classe, i ara separaràs els peus a l'ample de la teva cadera, aixeques els talons, aixeques els peus, recolzes els talons i pegues el teu pit cap a les teves cuixes i t'agafes als bordes extens dels teus peus. Tiba dels teus peus cap a tu i continues pressionant el teu pit cap a les teves cuixes. A poc començaràs a fer passetes amb els teus peus cap endavant i si en algun moment les teves cuixes se separen del teu tronc, pares. Aquí el target no és estirar les cames, sinó estirar l'esquena i no separar-les de les cuixes. I tu mateix et vas regulant, vas baixant, et vas acomodant al teu ritme. I si et ve de gust, pots reposar la teva front. Inhala, eleva el tronc, col·loca les teves mans al terra, comença a caminar amb les teves mans cap a tu i et quedes assegut amb Dandasana. Ara agafaràs la teva manta i només assentaràs el teu gluti dret. I portaràs la teva cama esquerra, el teu peu esquerre, cap enrere. Has d'observar que el teu taló està just al costat del teu gluti, que no se separi, no s'ha de separar. I has d'estar ben assegut, el teu gluti dret ha d'estar ben assegut cap a la manta. I ara estiraràs la teva cama dreta lateralment. Activa la cama dreta, agafa la teva cinta o el teu cinturó o el teu folat i el passaràs per sota de la planta del teu peu. Amb la mà dreta agafes la teva cinta i portes el colze cap al terra. Inhala, porta el braç esquerre cap enrere, porta la mà esquerra al darrere del teu cap. Estira el braç esquerre per damunt de la teva orella i ara si vols anar una miqueta més enllà, mira cap al teu peu i portes la teva mà esquerra cap al teu peu. Per sortir, poquet a poquet, t'impulses amb el teu braç esquerre i eleves el teu tronc. Anem a fer a l'altre costat. Recorda, ara sentaràs el teu gluti esquerre i portaràs el teu peu dret cap enrere. Col·locaràs el teu taló al costat de la teva cuixa i estiraràs la cama esquerra. Activa la cama esquerra, col·loca el peu en flex. Agafa la teva cinta o el teu cinturó o el teu folat, el passes per sota del teu peu. Agafa la cinta amb la teva mà esquerra i portes el colze esquerre cap enrere. Inhala, exhala, porta la mà dreta al darrere del teu cap. Estira el braç dret per damunt de la teva orella, mira cap a la teva mà i si vols anar una miqueta més enllà,
t'agafes el teu peu esquerre amb la teva mà dreta. Inhala, impulsa't amb la mà dreta i t'incorpores. Deixa la cinta en un costat. Surt de la manteta, col·loca la manteta al fons de la teva estoreta. I a poc vas portant la teva espatlla cap al terra i recolzes el teu cap a la manteta. Amb els genolls doblegats, col·loques els braços en cactus, continues amb els genolls doblegats, porta la planta del peu dret damunt de la cuixa esquerra i poquet a poquet porta les dues cames cap a la teva dreta. Si et ve de gust, pots començar a tancar els ulls. Torna al centre, col·loca la planta del peu dret al terra, col·loca la planta del teu peu esquerre al damunt de la teva cuixa dreta. I a poc comença a portar les dues cames cap a la teva esquerra. Molta cura, torna cap al centre i ara tens dues opcions. Si tens una cinta com aquesta de ioga o de fitness, col·locaràs la cinta, fas un bucle i passes la cinta per sota de la planta dels peus i la passes pel teu cap just per damunt de les teves orelles. Si no tens cinta a casa, te'n pots anar cap a una paret, t'estires al terra amb una manteta o amb un coixí i col·loques les cames al damunt de la paret perpendiculars. Deixa els braços que reposin al costat del cos. I tota l'energia que has generat durant tota la pràctica i tot el flux sanguini que s'ha mogut per tot el cos, ara ajuda a depurar el teu sistema limfàtic amb aquesta postura, amb les cames cap amunt. Relaxa els teus pensaments, deixa que els beneficis de tota la pràctica s'assentin a tot el teu cos. T'has passat la cinta, comença a doblegar una miqueta els genolls i a treure la cinta. I si estàs a la paret, surts de la paret i tornes a estirar la teva estoreta. Estira les teves cames una a una. Deixa que els peus caiguin cap als costats.
Porta les mans cap al sostre. Relaxa els peus. Relaxa les cames. Relaxa el ventre. Relaxa els hombros. Relaxa els teus braços. Relaxa els teus llavis, la teva front. Savasana. Vols quedar una estoneta més amb Savasana? Queda't amb Savasana i disfruta. I si no, comença a moure els dits de les teves mans, els teus peus. Estira els teus braços cap enrere. Et mous cap a un costat, cap a l'altre. I et tombes en posició fetal cap al teu costat dret. A poc a poc, sempre amb molt control, no tinguis pressa, és el teu moment. A poc a poc t'incorpores. I seus amb una postura que estiguis còmoda. Col·loca les mans al damunt dels teus genolls. Allarga la columna. Porta les mans amb Anjali Mudra al centre del teu pit. Cantarem el mantra Om 3 vegades. Porta les mans cap a la teva front, la teva front cap al teu pit. Namaste. Gràcies per practicar. Moltes gràcies.